Bueno, molt bona tarda i benvinguts a tots. Gràcies per ser aquí. Seré breu abans de passar la paraula als autors. En nom de l'editorial 10 i 11, agrair d'entrada a l'Ateneu Barcelonès que acceptés la nostra proposta i que ens hagi convidat per fer aquest acte. Bé, avui presentem el llibre Si sí o si no, que és una conversa-debat entre dos gegants de la comunicació, com el Vicent Sanchis i el Xavier Cerdà, des de la distància política, però també des d'una certa química personal, tots dos dialoguen sobre els grans temes que afronta Catalunya i, com indica el títol, amb el procés sobiranista al centre. És un tema en què Sanchis i Cerdà alternen rigor, intensitat i fins i tot una mica d'espectacle i on es deixa veure la personalitat que tenen cada un d'ells. En nom del Jordi Planas i meu, agrair la implicació dels protagonistes del llibre, el Vicent i el Xavier, i a l'autora, l'Astrid Birge, per la seva bona feina. Moltes gràcies a tots tres. I, Astrid, tens la paraula. Vale. No, jo no sóc gaire de speeches, però bueno, moltes gràcies per venir. Sobretot avui que hi ha Barça, ja, jo sóc molt culer, ja ho intentarem fer una mica ràpid perquè tots tinguem temps d'anar a casa o al bar a veure el partit. Cares familiars, amics, gent que no conec, o sigui que encantada d'estar aquí. Bé, fer aquest llibre ha sigut molt divertit. Jo, quan m'ho van proposar, vaig dir que sí, sense dubtar-ho. Un, perquè econòmicament no puc dir que no a res. I dos, també perquè la proposta era molt interessant i treballar amb aquests dos gegants, encara que ells les posin vermells, però sí que ho són. I a més, que no només són dos bons periodistes, sinó que també són dues persones molt divertides i ens ho hem passat molt bé fent gravant les sessions per poder fer aquest llibre. Disculpeu, estic una mica constipada. Aquest llibre, jo hi he participat, però hi surto poc, o sigui, ja veureu que no intervinc gaire. Això és bastant fidel a com van anar les sessions, perquè de fet jo deia un tema, va, parlem d'això, i ells l'agafaven i ho sabien fer molt bé per anar alternant els ritmes, per anar fins i tot canviant de tema i derivant cap a un altre lloc. Com que són periodistes i bons, doncs tot funcionava molt bé, jo quasi no havia d'intervindre, i si intervenia, la veritat és que no feien gaire cas. Però després, a l'hora d'escriure, doncs sí que he fet una feina d'editatge, on quan transcriu les paraules dels altres, doncs naturalment ha de retallar, d'escollir, ha d'agafar i posar d'aquí, d'allà i de no sé què i de no sé quantos. He intentat ser molt fidel a la manera com parla cadascú, perquè crec que és una de les gràcies del llibre, que no només podreu conèixer l'opinió política dels dos protagonistes, sinó també conèixer-los una mica més, la seva personalitat, que és molt xula, i la química, com deia el Pep, que hi ha entre ells, també es veu molt bé. M'he esforçat molt en descriure els gestos de cada un, els tipus d'expressions i tot, i llavors també he fet un pròleg que és una mica més personal, relacionat amb el llibre naturalment, però una mica el com i el què, com l'hem fet el llibre i la meva relació personal amb els dos, i aquí he pogut ficar més cullerada, i la veritat és que han sigut molt generosos perquè m'han deixat fer tot, tant en el pròleg com en la part de dins, no m'han volgut tocar res, s'han portat molt bé i han sigut molt bons nens, i llavors doncs això els estic molt, molt agraïda. I ja està, ara que parlin ells, després també us deixarem fer preguntes, i, bueno, i al final, doncs, si voleu que hi hagi signatura que us signin el llibre, que us signem el llibre, doncs també. Moltes gràcies. Molt bé. No, val a dir que no és fàcil copsar tot el que passava en aquelles sessions a les que tu ens sotmeties, que van ser, jo crec que 8 o 10, no ho sé, sessions. Menys, 4. Però... No, 4 no. 4 5 no. O 6. 5 o 6, sí. Tampoc. A tu se't van fer molt llargs. No. Perquè ella a vegades s'aixecava, de sobte, estava sí. Parlant, s'aixecava, i els dos, que jo volia que dir que no, ella tenia ganes de marxar. No, em movia, em moc, sí. Tot ho deia, em moc. Diu que és el síndrome de l'exfumador. Exacte, sí, sí. No, però em van proposar fer això, vaig dir naturalment que no. Vaig vist l'umbral, el potencial econòmic del llibre i vaig dir no.
I a més no em convé, perquè és que jo tinc posicions que en aquest moment no estan massa de moda. I dius, xato, per què no et quedes a casa en lloc d'anar a les ràdios i als llocs a donar el punt de vista d'algú que no se sent especialment persuadit per el procés i que creu més en, o creu o tindria aquesta utopia d'un estat federal, bla, bla, bla. I vaig dir que no, que és el que havia d'haver fet, i després vaig pensar, i per què no? Una conversa amb el Sanchís, que apenas ens coneixíem. Una paella a casa teva... Joan Pere Viladecans, com a pintor. Exacte, extraordinari pintor, molt més bon pintor que ell fent paelles. No, és veritat. No. Les coses com siguin, home, estem no davant d'un dels grans pintors. Un moment, un segon. A veure, què opina l'editor? Toma! La paella molt bona, sí. Estem aquí, tio, ja estàs faltant-me, només començar. Aviam, hi ha un cànon en el món audiovisual català, en els diaris, en les ràdios, qui se surt del cànon ho pot passar una mica malament. Jo estic fora del cànon, està clar. Per tant, jo dic la veritat. La paella és millorable, collons. I vaig dir que sí perquè sí, perquè no? Per què no establir una dialèctica, a més, oberta, directa. Hi ha moments en els que, per què no, fins i tot quan un està establint converses sobre el diagnòstic de la realitat, coincidien molt. Sí. Ara jo, tot d'una, pensava aquesta noia de fer un llibre, llavors jo li deia, sí, però vostè ho diu des d'un punt de vista una mica naïf. Tal, i ja la conversa retornava a la seva calidesa. Ens hem dit el que hem volgut dialècticament, per què no? Jo crec que això és important en el moment en el que estem vivint. Ens hem dit el que ens ha semblat a cada un políticament. Personalment, també hem dibuixat en alguns moments unes certes contradiccions que algú podria dir, escolta, això és ofendre. Si al cap d'un moment retornes el que t'interessa, que no és tenir raó sistemàticament, això és molt important. Buscar tenir raó sistemàticament és horrorós. Discutir per tenir raó, què fas quan la tens? Te la fots a la butxaca? Te'n vas a casa amb la raó? Ja, tenim raó. L'apassionant d'aquest moment que estem vivint és que no se sap on està la raó. Depèn de moltes coses i de moltes persones que formem aquest país. Però sí, es pot fer l'esforç de trobar territoris d'una certa veritat comuna. Jo crec que bàsicament ens podem dir de tot. A vegades... Es diuen de tot, A vegades ens diem de tot. Però hi ha una qüestió de mirada i de saber que no hi ha ningú... Que cap dels dos té allò que en podríem dir, en termes filosòfics, mala folla. Sinó que el que t'apassiona és xerrar sobre el món en el que vivim i el moment en el que estem passant. Apassionant, inquietant, estimulant, angoixant. Tot plegat en aquestes converses. Sanchís, tots estem amb tu ara. Moltes gràcies. Ara has de callar fins que jo acabi. Primer punt innegociable. Innegociable del tot, Vull dir, sense aquest punt jo no continuo. La paella. El meu arròs és excel·lent. Però excel·lent. I aquest senyor és un... Jo no sé si és un farsant o un falsari, ja no trobo epítets per qualificar el seu sabotatge, podríem dir sabotatge. Va estar tan bo que fins i tot algú, que el van fer este diumenge, vam dir quan acabe el llibre i el tinguem en les mans i tal, doncs ho celebrarem en un arròs, doncs algú fins i tot es va emportar el que va sobrar, vull dir que poca broma amb això. I a més... La meva mare pot opinar sobre la paella, també. Justeta. No, aquí pot... És veritat, algú es va emportar el que va sobrar de l'arròs, diga vostè. Boníssim. Bueno, clar. Jo el recomano que si alguna vegada el sobra arròs, per després repetir-lo, no el posen mai en un artefacte que es diu microones, que el que fa és torturar-lo. El que han de fer és posar-lo en el forn, en una plata que siga molt gran, amb una capa d'un dit només, ara m'aguantes, i després hi serà encara fins i tot més cruixent que estava en aquell moment. Bé, superat el primer punt i el primer escull, senyor Sardà, jo vaig començar, per ara dir una cosa, ell que consta que tot el que ha dit, tota la resta del que ha dit, tot l'altre que ha dit és veritat,
menys el de l'arròs, però hi ha una gran diferència, hi ha una gran coincidència en la mirada, una gran coincidència... La paraula tolerància és absolutament detestable. Jo diria que hi ha una coincidència absoluta en el bon humor, en les ganes de viure, en les ganes de parlar i en les ganes d'entendre's. Però hi ha una discrepància molt forta. Ell viu, i ara després segurament com vostès li ho pregunten, perquè sempre ho diu, ell viu tot aquest moment que vivim amb angoixa, amb molta preocupació, i jo ho visc d'una manera més desinhibida, més tranquil·la, segurament perquè tinc menys a perdre o segurament perquè vinc d'un altre futur, que és el País Valencià, que és tan terrible, que és el que podria passar a Catalunya si no optara per el camí que ha seguit, que senzillament qualsevol altre futur que no siga el que estem acabant, el que hem acabat patint els valencians, ja em sembla fins i tot agradable. I jo, com que no visc això amb angoixa, en canvi sí que em vaig una mica angoixar quan... el senyor ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, al qual devem la meva participació en el llibre, va dir que no s'havia pogut menjar ell segurament els torrons perquè en Nadal moltes famílies catalanes, en lloc de celebrar-lo, s'havien tirat no sé, les neules al cap. I vaig pensar, és que això no és veritat. Vull dir, aquí s'està creant una certa tensió, torna a dir que en això discrepem el senyor Sardà i jo, com es pot crear en qualsevol societat més o menys democràtica i més o menys avançada quan es discuteix un assumpte seriós. Vull dir, quan es discuteix l'assumpte de l'avortament, hi ha gent que ho pateix amb tota la seva ànima perquè considera realment que estem parlant de la vida de sers humans i que, per tant, poca broma amb això. I hi ha gent que considera que estem parlant de drets irrenunciables de la dona i poca broma també en això. I des d'aquests valors, que en alguns casos són sagrats i en altres són bàsics, malgrat tot es pot fer una conversa, malgrat tot es pot fer una votació, malgrat tot es pot arribar a acords, encara que la gent diga no, no i no, i uns altres diguen sí, sí i sí. No en caldria una altra. Aquesta sensació que volen fer-nos creure que aquí estem patint com un autèntic terrabastà i que estem tots, per dir-ho així, abduïts, que tots ens hem tornat bojos i que anem cap al precipici, a mi no és que no m'agrada, és que hi discrepe profundament. Per tant, vaig dir, sí, parlem amb el senyor Sardà, que és veritat, d'entrada, que hi ha una mica de trampa, perquè ell diu sí i després diu no, i jo dic sí i després dic sí. I segurament, si haguem posat pel mig o jo m'haguera dedicat a parlar amb un senyor segurament no tan brillant com el senyor Sardà ni tan mentider quan parla de rossos, que haguera dit no, la cosa hauria estat una mica més difícil. Perquè, clar, hi ha un punt de partida, el punt de partida... Deixa els meus papers tranquils, per l'amor de Déu. Per on vas, d'aquí? Pel primer punt. Si no li faig això, o sigui, ell parlaria dues hores, eh? Sempre em fa callar. Vull saber. Puc acabar? No, perquè jo vull matisar una de les coses que has dit. Per exemple, quan el ministre diu, efectivament... Ho fan ells dos sols. És que això s'ha de matisar. S'ha de matisar. No, perquè diu, ell no hi està d'acord. No, jo crec que quan el ministre va fer aquelles afirmacions, possiblement, o clarament, eren exagerades respecte a les tensions que podien produir-se en les famílies pel tema sobiranista. Però, de la mateixa manera que exagerar no és òptim, convertir aquesta qüestió en un tabú tampoc és òptim. És a dir, dir que les tensions són zero, em sembla tan poc exacte o poc connectat amb la realitat, com dir que són moltes. Per exemple, el PSC. El PSC és un partit polític que ha tingut una crisi, diguem-ne, després de la seva crisi postelectoral, degut al tema del sobiranisme. No passa res. És a dir, si estem en una situació, efectivament, que tant sobiranistes com no sobiranistes podem qualificar com d'històrica, pretendre que això no generi tensions és com si fos la revolució de la senyorita Pepis. No, sí que se'n produeixen. Hi ha una formació política que les ha viscut de primeríssima mà i que encara està vivint una secessió interna greu. Aquesta és la meva postura, perquè no sembli que jo, oi, crec en tot el que diu el ministre. Les seues notes a peu de pàgina desborden el text. Sí. És realment impressionant. Bé, veuen com no m'escolta? És que no m'escolta. Ell ve amb una idea fixa i aleshores jo no he dit que no hi haguera tensions, perquè clar que hi ha tensions. En totes les famílies hi ha tensions. I la majoria dels sopars de Nadal o dels dinars de Nadal acaben tirant-se no les neules, sinó els plats al cap per 40.000 altres raons. Perdona, això deu ser València, eh? Perdona. A València encara som molt civilitzats comparat amb les que he viscut des d'ací, sobretot en casa dels amics. Però jo continuo pensant
a part torna a insistir que el senyor Cerdà menteix quan parla d'arròs, i a part que parlar amb ell és un plaer, que crec que sí que és possible aquest debat absolutament civilitzat i absolutament tranquil. És a dir, crec que en un país que es considera sensat i normalet, hi ha lloc per tot. Hi ha lloc per tot, mentre les coordenades siguin la civilització, la convivència i la tranquil·litat. A més, i ja acaba, perquè el senyor Cerdà, si no, començarà a fer unes cares terribles, si aquesta convivència, aquesta tranquil·litat, es fa en un debat, com crec que ha passat amb el senyor Cerdà, i evidentment ara parla només per ell, perquè això no ho he de mirar des de fora, intel·ligent, irònic i divertit, una persona que ha demostrat al llarg de tota la seva trajectòria que realment és capaç de fer pensar i de fer riure, doncs més que millor. Si els estigueren oferint un llibre avorrit, com tants altres, ara diré una cosa terrible, però, bueno, clar, però tu només ets un editor, si n'hi haguem més, hi ha un munt de llibres horribles estos dies que parlen sobre aquest procés, des d'un punt d'això que comences a llegir-los i quan arribes a, no a la pàgina 10, a la nota 10, ja dius, per l'amor de Déu. Aquest és un llibre que jo crec que a part de ser intel·ligent per la part que correspon al senyor Cerdà, bàsicament és agradable i divertit de llegir. I que demostra que sense frivolitzar, es pot tractar aquest tema que està sobre la taula i que el senyor Cerdà el preocupa tant, el destarota tant, es pot tractar amb agudesa, amb enginy, amb intel·ligència, i llegir-lo pot arribar a ser un petit plaer. Jo me l'he tornat a llegir, no m'he llegit les meves intervencions, m'he llegit les del senyor Cerdà, i senyor Cerdà, el felicite per aquest llibre. És vostè molt amable, home, molt amable, molt amable. No us penseu que tota l'estona ha estat tan barcellesc, quan comença... És a dir, a mi el que m'ha sobtat és... primer, aquest llibre és un fracàs, perquè ell no ha canviat d'opinió. Això faltava, però vostè sí. Jo sí, respecte sí. A tu. I... No, però... Però ell és un temperament fortíssim, com és evident i claríssim, i per tant la seva forma d'exposar les idees és categòrica, clara, concisa, eloqüent, en fi. Ara m'està elogiant o no? No, espera. Però al capdavall m'ha sobtat, que ja t'ho he dit, una part romàntica. M'agrada sentir-ho. Una part romàntica. És a dir, aquest tio ha de tenir una component d'inducció, no de deducció científica, sinó d'inducció. És a dir, primer ha de dir que Madrid i la resta d'Espanya tenen una orella més a darrere, un peu més llarg que l'altre, per arribar a la conclusió inexorable de que la independència és el camí. Que jo, esclar, això li dic... Però no és necessari, és a dir, pot ser independentista, i aquí han estat les discussions fortes, pot ser perfectament independentista, sense blasmar tant el que passi de l'Ebre cap allà. Tu necessites fer una lectura negativa de tot el que succeeix i d'això que se'n diu Espanya, que és, home, com a mínim complexa, per arribar a la conclusió, llavors, molt alegre, de que l'independentisme és l'única opció. Jo estic convençut que hi ha independentistes... que ni es plantegen que en Madrid siguin així o siguin aixà, o que si els Espanya siguin d'una manera o d'una altra. Vols ser independentista, ja està. Ara, tu els hi tens nyigui-nyigui. Ara vostè no sé si ha fet un llibre amb mi, o com es diu aquell que una vegada va pegar sabatotes en una tertúlia, Soy, es diu, no sé què, hi ha un personatge que s'enfada molt amb Espanya, en aquesta ciutat. Jo no estic gens enfadat amb Espanya, al contrari. Vull dir, ara diré com Rajoy, jo tinc cosins... Això és mentida, Que està enfadat? No, enfadat no. En el llibre també dius que no ets patriota ni res. I això és veritat o és mentida? Jo, les meues pàtries són múltiples. Una és una pàtria impossible i difícil, que això també ens separa del senyor Cerdà, que comença en un lloc que es diu Salses, que cada vegada és menys Salses, i acaba en un lloc que es diu Guardamar, que cada vegada es guarda menys el mar. I això és molt complicat. Però el fet que jo tingui un concepte de país, d'idea col·lectiva, d'il·lusió col·lectiva, perquè no dir-ho així... Això no inclou cap odi ni cap... Ara, el que sí que està clar és que arriba un moment en què no m'agrada ser idiota, que és diferent. No m'agrada ser idiota, senyor Cerdà. És a dir, no puc creure en el federalisme perquè no sóc idiota. I això no estic... Ah, molt bé. Molt científic, sí, molt bé. És molt analític. Sí, Toni Jut, postguerra. No me gusta ser federalista porque esto es de idiotas. No, perquè és tindre confiança en un estat
que, com ells diuen, és dels més antics d'Europa i durant 500 anys ha demostrat que només ha estat federalista quan no tenia més remei, és a dir, quan estàvem empatats. I a partir del 1707 i 14, segons el lloc, va decidir que això del federalisme s'havia acabat. I no ha tornat a pensar mai més en la vida en termes d'igualtat d'aquesta federació que abans era la Corona d'Aragó i el Regne de Navarra i el Regne de Castella. Home, però és que només faltaria que vostè fos federalista, no avorreixi l'audiència, ja ho saben que vostè no, no li dic, vostè és independentista, no li dic, el federalista sóc jo. No li dic que si hi haguera federalista... Ja tinc prou de desgràcia, no li dic que no tinc pares, que seria una desgràcia per uns home, pares. Home, no deixaria d'entrar en casa. Papàs, no, soy federalista. No li dic, no, no li ho digues a nadie. No li dic que si hi haguera federalistes en Espanya, mire, potser fins i tot m'ho plantejaria. Com que no n'hi ha hagut mai, ni n'hi ha, ni crec que n'hi haurà, doncs el que sóc senzillament és un supervivent que considera que la millor manera d'estar lluny d'algú que no tracte com igual és segellar un pacte, per dir-ho així, de divorci o de separació, ja està, i no passa res. Un pacte de... Sí, i si no fos bilateral, unilateral, ah, amb mi mateix. Ah, anava a dir, ah, un pacte, m'he sentit pacte? Clar. Ah, llavors, dius, quina tranquil·litat. Sí, home, era amb ell mateix el pacte, eh? Clar. Molt bé. Doncs, en fi, jo veig que no veig les coses de la mateixa manera exactament, i sí, haig de reconèixer que em conturba una mica la situació política en la que estem, m'inquieta, en un sentit... és a dir, hi ha tantes coses que... formen part en les tertúlies d'un cànon, això no, no ho dic en broma ara, que si algú diu que té por, si algú subratlla algunes coses que li inquietin del procés en el que estem, en el que estem vivint, automàticament li diuen que fa el discurs de la por. I dius, escolta'm, jo ja he canviat el criteri. Jo dic... perdona, socialment, sociològicament, políticament, en aquest moment, jo manifesto tenir el dret de dir que tinc por. Que tinc por, jo en tinc. Por sociològica, por de la toxicitat social, por de que totes aquestes il·lusions, enormes il·lusions dipositades en aquest procés, poguessin quedar en pura frustració, por de la incomunicació entre el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat, i de dir què passarà si no es pot votar a partir del dia 10. És a dir, què passarà l'endemà? Jo, al capdavall, crec, m'agradaria pensar que en això sí s'estigui fent política. Jo veia que era molt, tots veiem que era molt inviable que el govern digués sí, facin la consulta, el govern de Madrid. No. Però jo estic preocupat, efectivament, i concernit per tot el que pugui succeir l'endemà de la no consulta, si és que no n'hi ha. No, a mi, però atenció. Sí, a mi aquest endemà, no, l'endemà de la consulta no em fa, no em neguiteja gens, em neguiteixen altres coses. Una sort. Diré, a més, que si, ja, si algú manifesta i diu que té incertesa, que té dubtes, fins i tot vertigen, jo puc compartir aquests sentiments del tot. Quan algú diu que té por, a mi em preocupa perquè hem estat patint durant molts anys uns esports terribles que ja és hora de que ens anem desempallegant. Si el senyor Cerdà només té por de que tot això causi frustració, doncs mire, podem arribar a un acord perquè en realitat a mi sí que també tinc una mica de por, la por és mantenir la frustració actual. Les frustracions futures no em fan gens, no em preocupen gens, mantenir eternament les actuals, això sí que em preocupa. Però si algú em diu, com sent que alguna gent que diu no, tenim por de coses més serioses, més terribles, home, això sí que ha de ser, però això sí que és terrible. Vull dir, no hauríem d'estar en el 2014 en aquesta part del món sentint por per manifestar una idea col·lectiva, un desig col·lectiu. Si hem de tindre por d'això, si a partir d'ahir la situació que creem entre tots els catalans, perquè resulta que en un moment determinat fem un pas endavant, és més complicada que l'actual, doncs miren, jo en això sóc optimista. Quan em diuen que no podrem pagar-ho, jo sempre dic, bueno, és que aquests arguments els hem donat un milió de vegades. No sé si nosaltres podrem pagar el nostre futur sols. Jo el que estic segur és que el deute públic acumulat d'Espanya no el podrem pagar ni sols ni acompanyats d'Alemanya. Vull dir, perquè quan arriba un bilió, i ojo, que nosaltres també hem tingut una part de responsabilitat amb això, però quan les coses es posen tan dures en l'altre costat i que conste que si sóc, vull anar-me'n per dir-ho així o vull no estar dins d'aquest estat, no és pel seu deute públic,
Però el que està clar és que la situació aquí dins no és que tampoc és que siga una gran meravella. És a dir, jo, si ens quedem, tinc por a que continuïn, no por, em fa patir que continuïn insultant-nos, que no es tractin d'iguals, que continuïn enganyant-se, que la higiene i la qualitat democràtica a Espanya siguin de les últimes del món, que se'n continuïn enganyant amb la seva economia i que hagin acumulat un deute públic que no pagaran ni els nostres revesnets. Clar, més por que això no sé què pot haver-hi. El que em sap greu i acaba és que realment algú diga que té por a que hi hagi violència perquè ell no pugui ser persona o ser poble. Que aquestes alçades encara estiguem així, això sí que no és que no em dona por, em posa trist, m'entristeix. Mm-hmm. Naturalment estàs dient que ets optimista. Sí. És bàsic aquest element sí. en el que has iniciat l'última, tota aquesta última parrafada, per entendre que és un element essencial. Però no és una qüestió de ser optimista o pessimista. Home, és un, no. Compte i compte, sempre no. La vida. Sí, home, mira, naturalment. Ets resignat o ets audaç? Però jo no. I compta sí, molt. Sí, jo no em considero resignat. Jo no m'hi considero. I em considero molt concernit en les coses que succeeixen al voltant nostre, al nostre país. És a dir, no puc evitar-ho. Jo ja tinc l'edat d'aquells que estan mirant una tertúlia a la tele i que estic esmorzant i que dic, però per què no li diu això? Saps? I la meva senyora diu, però què passa? I dic, no, aquests. I em mira com vulguem dir, està sonant. I per això hi vaig jo. És a dir, naturalment. Una mica sí. Com diríem? Com no ser un cenizo? És a dir, com no ser un cenizo? És a dir, per què considero que es pot ser exactament igual d'optimista o de creure en les coses, però a la vegada subratllar, alertar de possibles inquietuds i manifestar possibles inquietuds del procés en el que estem? Com que no es pot fer això? És a dir, jo crec que això està en cosa dels federalistes com dels sobiranistes. És a dir, lògicament tothom s'ha de preguntar si el procés en el que estem d'incomunicació i de bloqueig i de... Ara ens n'anirem a la llei del Parlament català, però els altres seguiran dient que no. És a dir, quines possibilitats, quins marges de negociació hi han? Quins té el president de la Generalitat? Quins té, en realitat? És a dir, tot això, sigui sobiranista, sigui federalista, sigui socialista, sigui de Esquerra o de Convergència, és a dir, tu és lògic que tu plantegis, tu preguntis i que pensis que amb tota la il·lusió que cada qual tingui per el futur d'aquest país, et plantegis aquests elements sobre la taula que poden anar A, B, C, D, E, F, B, regular malament, independentment de l'optimisme o el pessimisme de cada un de nosaltres. Jo l'únic que consigno en moltes ocasions, en les converses, en les tertúlies, en les ràdios, a les teles, és el gran tema sobre el que gravita la meva argumentació és com. Com ho farem? Com? Plantegem-los, plantegem tots aquests temes. Sí. El que no pot ser... Però el com... Però l'explico. El que no pot ser és que... És igual, jo prefereixo la independència de Catalunya. Si és que no és una qüestió de que jo sigui un espanyol... Jo espanyol no me'n sento. Català també us diré que tampoc m'apassiona. La meva pàtria és un tipus de gent. És una mica complicat, ja ho sé, però és així. No em sento espanyol, em sento més català. Però com a català també sóc fluix. Bueno, jo soc valencià i ho tinc més complicat tot això i puc iniciar una tesi doctoral ara mateix. Però, escolta, que els recels, que els neguits, que les prudències i que tot això no és una cosa que jo crec que és sagrada. Això sí que és sagrat. És a dir, si el 51% dels catalans considera que aquest país ha de ser d'una altra manera, no pot ser que per por, reticències, recels, o fins i tot perquè els altres diguen que han de ser molts més o que no sé què, ens tinguem que resignar aquest 51, aquest 52, o aquest 60 o aquest 70%. És a dir, segurament, si fora una qüestió de no ferir a ningú i de no tocar res i de no fer res, torni a insistir, el món hauria canviat molt poc i aquí no hi hauria el dret a l'avortament, per exemple. No existiria. Al final es tracta de posar aquestes pors, aquests recels, aquests dubtes damunt de la taula... Perdoni'm, la llei de l'avortament és aprovada en un Parlament. Sí, i nosaltres, a Catalunya,
totes les decisions que s'han pres fins ara en aquest procés i les que es prendran en el futur es prendran en un Parlament i seran democràtiques. Aleshores, per què la minoria ha de dominar a la majoria? Si al final estem vostè, parlant... Vostè el que fa ara és que sembli que no hi ha... Sembla que no, sentint-te que no hi ha conflicte. No, és a dir, la legitimitat... El conflicte està entre dos parlaments. Que analitzem... Un que es considera superior i un marc. No. El conflicte també està en aquest Parlament de Catalunya, perquè, evidentment, si això fora unànime i absolut, seria un país molt rar aquest. No conec cap país del món que hagi pres una gran decisió i que no ho hagi fet amb una societat dividida, no en caldria una altra. Els suïssos, Catalunya no té un problema entre ella. No, Catalunya té un problema entre ella també, i molts, i cada dia, perquè uns estaran més d'acord amb un model educatiu que siga... Però no és la qüestió. El conflicte que tenim en aquest moment respecte a la qüestió de la possibilitat de la independència és... un conflicte amb el Parlament espanyol i amb el govern espanyol. No, el 30% dels representants del poble de Catalunya en el Parlament de Catalunya no estan d'acord amb una consulta i el 70% o el 80% sí, però amb matisos. El problema està a tot arreu. Senyor Cerdà, què li passa? El problema està a tot arreu, ja està, i no passa res. Jo, en definitiva, i acabem perquè si no, no podran parlar vostès. Sí. Jo crec que si ell i jo podem discutir això, fins i tot en un punt d'alteració, i crec que si ell i jo fins i tot no arribem a cap conclusió, però sí que arribem a una conclusió, i és que val la pena parlar-ne i portar-ho amb normalitat, doncs... Home, això per als comptats. Doncs això ha de passar en totes les esferes socials i això vol contribuir a aquest llibre. A que el debat o la discussió, per molt que es faci des de punts realment oposats, ha de ser necessària perquè és sana, perquè així funcionen les societats. I al final, quan no hi ha més remei i la discrepància persisteix, ens hem de comptar. Perquè no hi ha una altra manera d'organitzar-se en democràcia i perquè comptar-se i votar s'han inventat perquè no prevalga el més fort o el que més por faça o perquè el més dèbil o el més amable o el més flexible acaba cedint encara que en sigui més. Deixa de fer campanya a favor del sí. Escolta, ara els donaré unes paperetes quan acabem. Ja està, sí, home... Que ara que pregunti la gent... Pallissa. Donem la veu al públic que ha vingut. Si algú té alguna pregunta, amb molt de gust respondran. Mira, ara et porten el micròfon, aquí. No se sent. No se sent. Has d'apretar o pujar o alguna cosa. Obrir. No? Està? Doncs... No, doncs no està. Sí. Ara sí. Dic, senyor Cerdà, suposo que la seva por devia incrementar-se si ha llegit l'informe de la COE amb aquell apartat on diu, on recomana la intervenció de l'exèrcit, l'empresonament del president Mas, etc. Llavors jo els vull fer als dos aquesta pregunta. Quin sentit té que la COE faci aquest informe? Vull dir, l'ha fet ell o el tenen a sobre? No, a l'Institut d'Estudis Econòmics, que és un think tank absolutament vinculat amb ells. Llavors jo dic, aquesta nota dissonant, partint de la cúpula empresarial, a què ve? Quin sentit té? Bé, és que, esclar, és que quan jo dic que estem en una situació d'una enorme complexitat, clar, és que si no fos perquè algú pot fotre d'un think tank aquestes observacions, perquè l'altre en pot fer unes altres en una altra direcció, és a dir, forma part tot això del paisatge de la situació en la que estem. Del paisatge de la situació en la que estem. I home, esclar, a mi em fa la mateixa gràcia que vostè o la mateixa poca gràcia que vostè, com pot imaginar-se, quan sento que algú diu això. Haig de discrepar pel que fa al Rocco Varela, perquè el Rocco Varela jo crec que ja és grandet per dir el que li sembli. El que no entenc és que en un funeral d'estat tots els presidents i expresidents del govern, tota la classe política, hagin d'estar en la consagració de la carn i la sang de Crist. És dir, per què ha de ser una cerimònia religiosa?
Jo crec que ja n'hi ha prou. És a dir, i també que el portin, el feret el portin soldats, o sigui, soldats i capellans. Nois, llavors diem, home, aquest el Rocco Varela diu això, home, és que el Rocco Varela és un capellà del sector més fatxa, què vols que digui? Cada vegada que parli dirà una cosa que no ens agradarà. Però és que no sé què hi fem allà. La fe de cada qual és respectabilíssima, eh? Però jo crec que un funeral d'estat ja en un país com Espanya hauria de ser laic. Però vaja, no m'agrada gens sentir això. No, però clar, cada un viu d'una manera diferent, perquè és molt possible que ella et digui, ho veus? És impossible entendre-s'hi. En canvi, jo et dic, ho veus? Estem en una situació fotuda. Clar. Vostè? No, jo no del think tank. L'hem preguntat a vostè. No, ha preguntat pels dos, del think tank. Ah. De la escolta, COE. Ja vivim en un estat anòmal, en una ordre constitucional anòmal, en el qual l'exèrcit té una paraula, té la darrera paraula, encara que siga d'acord amb el poder civil, etc, per preservar la integritat territorial. I això, si el mateix article s'escriveixi en la Constitució dels Estats Units, ningú pensa que l'exèrcit anirà contra els de dins, però quan s'escriu això en un conglomerat com Espanya, que té la història que té, doncs això és una amenaça. I l'amenaça la fa el poder religiós i la fa també el poder civil, etc. No és que jo diga, ho veieu, hem de marxar. Jo el que dic és que nosaltres no hem d'acceptar tot això perquè aleshores no faríem res. A partir del moment en què algú considera que és legal que els militars intervinguin en l'ordre civil, a partir d'aquell moment és que jo no tinc res a parlar amb aquesta gent en aquest sentit, que traguen aquest article de la Constitució. Pel que fa a la cerimònia laica o religiosa, continuo pensant, pensa igual que el senyor Cerdà. Pel que fa a algunes opinions, no. Això ja ho hem discutit, ho hem dit en la tele i dir-ho aquí ara és una mica redundant. Però el senyor Rocco Varela fins fa 4 dies era el president de la Conferència Episcopal Espanyola, és cardenal i és arquebisbe de Madrid. I només comparar-lo amb el seu antecessor en l'any 75, que era Vicent Enríquez de Rancón, doncs caram, tu, sembla que hem retrocedit 200 anys. Aquest senyor no pot dir el que li dona la gana perquè representa l'Església Catòlica, representa la seva diòcesi. És un cardenal i representa el Vaticà. Però és que l'Església hi ha un sector que l'Església no és el que diu el senyor Rocco Varela. Bueno. Però és veritat que l'Església espanyola està bastant, fins ara estava bastant ben representada en la seva conferència episcopal, que és com és, i que té una televisió, per exemple, com 13 Televisió, o una ràdio, que era la COPE, com són. Home, jo no sé si això són motius per anar-se'n, però realment ja no se tracta d'intentar convèncer tota aquesta gent de que Catalunya pot decidir sobre el seu futur. És un procés civilitzatori que demanaria molt més que una Catalunya, demanaria, no sé si tota la Unió Europea hauria d'intentar que Espanya, com a concepte civil, constitucional, estigués fora més civilitzada. És que és impossible. Efectivament, senyor Cerdà, té raó, amb aquesta gent és impossible, és molt difícil. Molt difícil. Ell se ho fa venir bé, pam, ja li dic. Mira, l'Església Catalana és una altra cosa. Algunes coses les fem millor. Depèn. És que depèn, eh? Perquè n'hem tingut cada un a la història. Els últims alguns valencians, mal m'està dir-ho. No, és que, esclar, i a més, escolta, jo amb les qüestions de religió, jo manifesto, diguem-ne, ateu o agnòstic o digues com vulguis, però al mateix temps és innegable la tasca assistencial històricament de l'Església Catòlica. Són coses que no té per què negar-se l'una a l'altra. Però sí que des de fora, per tant, a mi que el papa Francesc sigui simpatiquíssim, molt més humil que els seus predecessors i un tio que cau simpàtic, la diferència respecte a la doctrina de la seva fe, home, respecte a un que més reaccionari, són de molt de matís només. No, i es notarà una mica ara quan comencen a renovar els càrrecs d'aquesta conferència episcopal que sembla part juràssic, es notarà una miqueta. Bueno. I a més, més igual no és el tema, vull dir. Però que no. Clar, a mi ja s'ho faran, etcètera. Jo només que dic que, clar, els que, si compares reforma en contrarreforma, inquisició amb revolució industrial, etcètera, doncs, bueno, al final veus, hi ha una gent que ho porta de casta i de marca des de fa molts segles i, no ho sé, vull dir, a veure, no se tracta de ser millors, pitjors, no, es tracta d'aspirar a marcs de convivència
més sensats. Vale. Però insisteixo, la gent que hi ha que dona la call, dona el callo i que s'ajuga la cara a diferents països del món en nom de la religió i de l'Evangeli és memorable i impressionant. Això queda clar. Molt vale, va, seguim. Vull agrair a Xavier Sardà un article molt bo que va publicar El País fa cosa 40 dies, em sembla, en l'última pàgina, més o menys, 40-45 dies, en què mostrava els seus escepticismes i la dificultat del procés cap a la independència. Va ser fa 40-45 dies, em sembla, no? El periòdico, sí, sí, en l'última pàgina. Ara bé, per una part, jo crec que Xavier Sardà és molt realista de les dificultats que hi ha. Ahir qualsevol que escoltés els tres, a la Rosa Díaz, a Rubalcaba o a Rajoy, era per dir, aquesta gent són d'un altre món. Aquesta gent parlen des de la metafísica de l'indissoluble, que en la física ja no existeix l'indissoluble, però es volen que la Constitució espanyola existeixi l'indissoluble. Per altra part, m'ha agradat molt el senyor Sanchís, en considerar que qualsevol cosa menys el present i la línia en la que se va cap a València, perquè jo també vaig venir de València fa molts anys. I pot haver moltes dificultats, però si estàs malament, te trepitgen, i estàs malament, t'has de moure, encara que el moure siguin dificultats. Aleshores, jo agraeixo, i tinc moltes ganes de llegir el llibre, agraeixo al Sardà la seva ironia, el seu realisme i la seva complexitat. I agraeixo al Sanchís el seu impuls per a millorar, encara que realment hi ha moltes dificultats. Però solament dic una cosa, em sembla que si des de la resta d'Espanya o la resta dels pobles d'Espanya, l'estat espanyol, impideix, hi haurà unes conseqüències econòmiques i socials molt dolentes per a ells i també per a nosaltres. És a dir, que potser seria una cosa ben pactada. Vostè s'ho passarà bomba llegint el llibre. No és familiar de l'editor, no? No, és el meu tiet. Gràcies. Doncs no tenia per què quedar ben mi, home. Més preguntes? Penseu que d'aquí molt poquet comença el partit. Sí. I encara hem de signar llibres. Sí. Tenim un quart d'hora. Sí. El com que preguntava el senyor Sardà, jo crec que hi ha molta gent que també s'ho pregunta, però el fet de que ens preguntem de que si després hi haurà una consulta i si després tindrem que anar a eleccions plebiscitàries, jo crec que tenim que seguir el procés. És a dir, al final no podem estar diferents. Jo crec que aquest tema de l'exèrcit, estic d'acord amb la gran majoria de gent, jo no diria Catalunya, Espanya, que també pensen que això de l'exèrcit és un somni que no tornarà mai més. Allò sí que crec que Europa diria alguna cosa. És a dir, allò sí que tindríem un país que es quedaria batejat. Però jo crec que una cosa no treu l'altra. Ens pot preocupar el com. Nosaltres tenim un camí molt clar. Ens continuen dient que no, però això no vol dir que tinguem que parar. Perquè l'alternativa és què? I aquell, al final, és la pregunta que avui dia es fan moltíssims catalans. No, naturalment, és que si no fos així, no hi hauria... Tot forma part del paisatge en el que estem. És evident que el que vostè diu té molt sentit. Aquest és un sentiment molt ampli a Catalunya. Però conforma el paisatge, aquest paisatge, diguem-ne que no és sedant. No estem en una part de vinyes, estem en un moment de muntanya, de muntanya i d'escalada una mica, i per tant, tot això conforma la situació en la que estem. És evident que aquest sentiment que vostè ha manifestat és un sentiment molt compartit. I a més és que és raó, o sigui, és incontestable que si vostè creu que s'ha de seguir endavant, doncs anem-hi anant, el tran-tran, ja veurem què passarà. Una mica és aquesta la idea, anem fent. L'únic que en el anar-hi anant pot ser
que hi hagi alguna relliscada. Això ho hem de tenir, tots al cap. Una relliscada. I hi ha una cosa que ens costa molt a les persones, que és l'umbral de frustració. Quan més alt sigui, quan més capacitat tinguem de conviure amb frustracions, millor. I ara em temo que sociològicament estem en una situació, en un país en el qual estem parlant tant de les opcions positives de la situació i de les possibilitats d'èxit de que Catalunya arribi a ser independent, que a mi el que em preocupa, per la felicitat de tots plegats, és que si això no fos possible, anéssim tirant també. I diguéssim, bueno, aquesta vegada no, però ja serà. És a dir, el moment en el que jo tinc la sensació de que és a tot o res, a cara o creu, m'inquieto molt. Però no només per mi, No és que m'inquieti per mi. És a dir, m'inquieto per aquest país. Doncs jo crec que això ho tenim tots assumit, o moltíssima gent assumida, fins i tot la gent que es proclamem independentistes o a favor de la separació de Catalunya. És a dir, que no sabem si és ara, en un any, en sis mesos, de quina manera s'ha de fer, sempre d'una manera calculada, intel·ligent, que hi hagi un punt de transgressió, un punt de gosadia, però també un punt de sentit comú, etcètera, etcètera. I això a mi em fa l'efecte que ha caracteritzat el país. I encara diria més, si ja em diguen, escolta, en aquest camí que estem fent i que segurament acabarà així, sí o així o no, això igual se pot allargar. Bueno, doncs que s'allargui. Només hi ha una cosa que a mi que seria terrible. Imaginem-nos que no visquérem aquesta situació i que ara diguérem, bueno, doncs estem en l'Espanya que estem, amb els senyors del PSOE, amb els senyors del PP... Però és que això... Escolta, jo no l'he interromput a vostè. Sí, no, però... Tranquil. I acaba molt ràpid que vostè, com que allarga tant les frases, s'eternitza en el discurs. Si no haguessin el PP... no hagués portat en el Constitucional durant 4 anys l'Estatut. Sí, però si m'és igual. No estaríem en una però si situació igual, tan inexorable com vostè. Estaríem, no és igual. Estaríem en Mariano Rajoy, en Alfredo Pérez Rubalcaba, en un país endeutat, política... en un país en què els catalans han de tindre, i totes les autonomies, entre cometes, han de fer unes retallades que el govern de l'Estat no està, en què l'alternativa és un PSOE mediocre, gris, avorrit i sense idees, i en què hi ha el fantasma del populisme amb una cosa que es diu Unió, Progreso i Democràcia, i amb una democràcia que té un nivell de qualitat ínfim, en el sud d'Europa que sembla que estem en el sud del Zaire. I si no tinguérem una altra perspectiva, una altra alegria i una altra il·lusió, no, ja no digui il·lusió, i un altre objectiu... I Catalunya què és? Catalunya perquè, què és? Vostè ha fet una descripció d'Espanya. A Catalunya què és? Que va tot bé? No, a Catalunya hi ha això... Els mitjans de comunicació critiquen el seu govern? O tots els mitjans de comunicació ens dediquem a parlar de Madrid només? Escolta, se'ns passarà el partit. Si vostè entra en els mitjans de comunicació... No, li assegura que hi ha casos de corrupció a Catalunya o no hi ha casos de corrupció a Catalunya? I tant. De característiques semblants. No, li explico perquè són diferents molt ràpid. Sí. Quan tu tens un estat, tens 15 vegades més possibilitats de corrompre. Tens 15 vegades més possibilitats de mentir. Tens 15 possibilitats més... més vegades de cagar-la. I quan no el tens, com a mínim aspires a tenir-lo per fer-ho millor. Però llavors és més greu, la corrupció a Catalunya és pitjor perquè no tenim l'Estat. Llavors hem de creure... És igual, vull dir que, escolti'm, hi ha aspectes una mica sinistres... Llavors hem de creure que el dia que tenim un Estat... Hi ha presidents de la Generalitat que no mereixen el que els seus fills, oi, que a tots els pares ens donen disgustos als fills. Però, escolti'm, pàgines no especialment... bíbliques en tenim també per aquí. D'acord. És a dir, que fa vostè un dibuix. D'acord, si només hi ha una diferència. Si el Partit Popular... Només hi ha una diferència. Si el Partit Popular, espera't ara, no porta el Constitucional, maleïda l'hora en què allò del recurso previo... Però això és una ucronia, home. Mira, home, diu que no talla, noi. Si no es porta allò al Constitucional, i si... el Constitucional no s'hi està 4 anys, que jo recordo en algunes converses de dir, i amb una honestedat màxima, una tertuliana independentista, li dic, tu què t'estimes més, que retallin l'Estatut o que no? Perquè, esclar, vam tenir temps de parlar, saps? Anys. I diu, jo més m'estimo que Espanya ensenyi les urpes. Dic, mira quina paradoxa, tu t'estimes més que el retallin i jo que no. I jo que no. Si no hagués estat aquell estatut allà 4 anys, la situació política seria una altra. Una altra. No dic que no hi hagués independentistes, no dic que no hi hagués gent amb voluntat de que aquest país caminés en la direcció que es vulgui, però la situació política seria una altra. És a dir, el senyor Maragall, amb l'estatut aquell, que per cert
Val a dir que... Abreu, Gesnyor, que comença el futbol. Vinga. Sí, que no el demanaven ni els convents ni les sales de bingo. Aquell estatut del senyor Maragall, al senyor Maragall els sobiranistes li han de fer un monument. Aquell estatut ens ha portat a una situació política que si no hagués sigut allò, per una altra. Molt bé. Si Martí l'Humà no hagués estat impotent, si Ferran d'Antequera no hagués tingut tants soldats, si el Jaume d'Urgell no hagués sigut un desgraciat, doncs segurament no estaríem parlant com estem parlant. Martí l'Humà, si Martí l'Humà, per cert, si el PP, és un episodi de la història d'aquest país que diu tant estimar, que si Martí l'Humà, que no va tenir criatures, si el, PP, el compromís de CASP és una vergonya. I si el PP, per vostè, i si el PP jo no, que vaig... Ja que parla Martí l'Humà... Deixi'm parlar ara. No, sí, el compromís de CASP, escolti'm, sap? Fem una cosa. Puc parlar? És per plorar o no el compromís de CASP? Llavors ens van fotre ja. Fernando, de Castilla. Fem les dues últimes preguntes. No, només diré una cosa ràpida. La diferència entre la corrupció d'Espanya i la corrupció de Catalunya és que la d'ells no la podem arreglar i la nostra sí. És la gran diferència, només és això. Hola. A veure, més que pregunta, aviam si puc animar una mica el senyor Cerdà. Una, que quan blasmem Espanya, jo vull aclarir moltíssim, no és blasmar Espanya, és l'estat espanyol, l'estructura. És d'això que volem marxar. I dues, em sap greu, ho trobo divertit, però també tendre, aquest síndrome de maltractada que vol continuar malcasada que té a sobre. Ens l'hauríem de treure del damunt. És ben bé això, un síndrome de maltractada que vol continuar malcasada. No l'entenc gens, aquesta actitud. Fa il·lusió muntar-te la vida una altra vegada. Amb els errors teus, que no som cap angelets, però tens una altra manera de fer. I és una possibilitat de recomençar i d'endreçar-t'ho a la teva manera. És una il·lusió, senyor Cerdà. Sí. No és por i prou, por lògica, perquè sempre que comences un pla, el que sigui, has de tenir una prevenció, si no series un imbècil. Doncs amb tota la prevenció del món i amb tot el realisme del món, és una il·lusió, no pas una por. El que sí és fotut és dir, em maltracten jo aquí, esperant què? Ho sento, però ho veig així. Molt bé, jo també, miri, jo ho veig d'una altra manera. Jo ho veig també. El fet que no tot Espanya, ni l'estat espanyol, és el mateix. Estem en el període més llarg de democràcia que ha viscut mai això que se'n diu Espanya. Malgrat tot el que està passant, estem en el període de més autogovern d'això que se'n diu Catalunya. No n'hi ha hagut cap altre. Per tant, dic, tot això és analitzable des de molts punts de vista. No és el mateix que governi el Partit Popular amb aquesta caterva d'invertebrats. Invertebrats. O sigui, Ortega y Gasset parlava de l'Espanya invertebrada. Jo crec que hi ha gent invertebrada i una persona invertebrada és el president del govern espanyol. Invertebrat, és un invertebrat. Per tant, no és el mateix els uns que els altres, no és el mateix uns mitjans de comunicació. És a dir, el reduccionisme d'Espanya a quatre mitjans de comunicació fatxes no hi hem de caure, no és, èticament no hem de caure a contestar el que diuen aquests quatre desgraciats. Hi ha uns mitjans de comunicació crítics amb el govern espanyol, de cadenes de televisió espanyoles, amb el govern del seu país, que jo dic, algun dia, ara no existeix aquí, perquè això us ho dic jo, aquest és el meu gremi, jo sóc periodista, hi ha un cànon. És a dir, en aquest moment ningú critica el govern de la Generalitat. Espero que si hi ha algun dia som independents, com a tots els països europeus, hi hagi una premsa dura, crítica, que fiscalitzi el govern del seu país. Aquí se li perdona tot, tot. Jo també soc periodista i curiosament avui no he sabut distingir entre l'editorial del País i el del Mundo. Avui, altres dies sí, avui no he sabut distingir. La diferència no l'he trobada. I aquí, i ho hem parlat moltes vegades amb el senyor Cerdà, el que passa en aquests moments en què és que i és igual perquè ho discutiríem fins que s'acabara, arribaríem a la final de la Champions, el que passa ara és que hi ha uns mitjans de comunicació que són majoritaris a Catalunya que estan ja en contra claríssimament de que el poble català puga
fer aquesta consulta i poder decidir. I uns ho dissimulen més, uns altres menys, perquè també depenen dels seus lectors, que són molt importants, i tenen encara alguna consideració perquè pensen que segons com prenguin aquesta posició de clarament, poden perdre lectors. I aquesta gent, al final, amb tota aquesta història, doncs miren, en aquests moments, de vegades salven el govern de Catalunya per no crear-se encara més mala sang i no, per no crear-se encara més animadversió, etc etc. Però, senyor Sardà, sembla que vostè no me llisca els diaris de paper. Aquí hi ha de tot. És a dir, hi ha digitals, hi ha blogs, hi ha emissores de ràdio, etc etc. I després, ens agrada o no, compartim l'espai amb uns senyors amb unes freqüències i canals concedits d'un altre punt, que és des de Madrid. Escolte, jo francament, si el senyor Mas haguera de tindre una ferida per cara barbaritat que li han dit o per cara això que li han fet, semblaria un exeumo ara que estem en Setmana Santa. I algunes són del periòdico, és... i algunes són de l'Ara, i algunes són de La Vanguardia, etc etc. Poques. Vostè diu que són poques. Mire... Vaja, és que em fa molta gràcia un periodista que diu ja està bé. Les crítiques que rebem el govern del nostre país, jo no dic que està ja està bé. Jo no dic que està bé. No cal més. No és necessari una premsa més fiscalitzadora. Jo veig molta subvenció i jo veig molta publicitat institucional en els mitjans de comunicació. I una cosa i l'altra, més el clima polític en el que estem, fa que els mitjans vagin contemporitzant. Jo veig no sé si és la millor situació de la premsa d'un país, no ho sé, crec que no. Jo veig poquíssima subvenció i malament repartida, sobretot va gairebé tot a un grup que precisament no és gens amable amb el govern actual. Mire si els complexos que parlava la senyora de l'última fila són terribles en aquest país. I veig que quan es parla de subvencions i d'ajudes a la premsa, ja que ens agrada dir això és terrible, doncs mire, fem per un moment, me permet vostè que mirem la comparació allà. Però per què d'allà? Jo denuncio la situació d'aquí. Perquè vostè... perquè jo fa dic un segon que aquí només, hi ha unanimitat, perquè fa allà un segon, no. Perquè fa un segon... Aquí no hi ha unanimitat de res, senyor Sardà. I no. Fa un segon només m'estava dient, i fa un segon només, m'estava comentant que, escolte, a Madrid no tots són tan dolents, etc etc. Bé, només li diré una cosa, perquè jo li parlava del poder de l'Estat. Pot més, el senyor Rajoy alçant un dit i tocant a una empresa de l'IBEX 35 perquè ajuda un diari, o el senyor Lara perquè compra la Razón, o el senyor Jaume Roures, en el cas de Néstor Zapatero, perquè feren público, que totes les subvencions de la Generalitat durant 10 anys. I a veure si ens entenem una mica també com funciona això, tu. Vale, última pregunta. Discrepo el que acaba de dir, eh? Evidentment. Que consti. Si no hi ha... Anem a veure el partit? M'acaben d'anunciar que el Barça ja ha sortit a escalfar el Calderón. M'hi cogui, però... Omar. No, si ja fem l'última pregunta. A quina hora comencen? A 3:15? Sí. A les 12. Gràcies. Qui ha dit que acaben d'anunciar això? Forofo total. Bé, un comentari molt curt i una pregunta molt concreta. El comentari molt curt. Em fa certa gràcia que els federalistes ara em vinguin a dir a mi i a altra gent que porta dècades treballant per la independència de Catalunya a explicar-me que això és complicat i que serà difícil. La pregunta. Jo sóc partidari de que la Catalunya independent tingui un exèrcit. La pregunta es dirigeix a tots dos. Vosaltres en sou partidaris o no? Això surt al llibre, Això surt al llibre, compre'l. És que no me l'he pogut llegir encara. Hem parlat d'això, hem parlat d'ambaixades a tot el món, hem parlat de què fer amb les empreses que paguen impostos fora, com tractar aquest tema, com en una Catalunya dependent deixaríem que entressin empreses importants però que sabem que els impostos se'ls emporten a altres països. És a dir, què fer amb les coses que passen en els països normals en una Catalunya independent. No podem fer tabula rasa, això va ser després de la Segona Guerra Mundial, que els països nòrdics van poder començar de zero i refer un país i fer-lo a la mesura dels seus objectius i gustos. De l'exèrcit, jo crec que vam parlar de que algun... o sigui, hi ha una possibilitat, és no tenir exèrcit, i Dinamarca, país amb el que ens comparem de tant en tant, mira, si tu no tens exèrcit has de posar calés, perquè és evident que volem estar a la Unió Europea, però també a l'OTAN. I per tant, per exemple, li costa 3.000 milions a Dinamarca. Bé, ja està. I amb aquesta aportació econòmica formes part d'aquell organisme internacional. Jo no em veig... Potser sí que la formació d'oficials
en un primer instància, que poguessin representar-nos a l'OTAN, jo no em veig formant uns quartels d'unes forces armades catalanes que no tindrien un pes específic massa important. Em preocupa més, això sí, determinats aspectes que són molt cars. Holanda té ambaixades i consulats a tot el món, els hauríem de tenir naturalment. Defensa de les nostres aigües i el nostre espai aeri com a país, doncs això estaria en mans de l'OTAN, vull dir que no. Jo proposaré al senyor Cerdà, quan entrem en un procés constituent, com a un dels pares de la pàtria que facin la pròxima Constitució catalana, perquè veig que disfruta enormement definint com ens agradaria ser. Però si ho hem... Tu també. Home, claro, però jo ja ho era avui. Passa que... Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom per assistir. Si algú vol adquirir el llibre, ho pot fer a fora i ells dos encantats de firmar-lo. Home, perdona. I, bueno... I el més important és que el Messi avui és titular, m'acaben de dir. Però sí, tens una cosa que no és. Però el Messi també te l'has inventat.